Els socorristes i la policia local de Platges de Sagunt han assistit durant aquests dies al curs de socorrista Bandera Blava que s'imparteix a les platges guardonades amb esta distinció i que organitza la Fundació Universitat de la Corunya. Es tracta d'una acció formativa a través de la qual es pretén millorar, incrementar i actualitzar la formació del personal de platges. Concretament, han obtingut informació sobre els criteris de qualitat de la Bandera Blava, primers auxilis i rescats, protocols d'emergència, la gestió d'espais naturals i del medi ambient i altres qüestions. Bueno, en primer lugar, agradecer el esfuerzo que ha hecho el equipo de gobierno anterior y la delegada de playas y el departamento en la inversión que se ha hecho en las playas para este año. La inversión que se ha hecho en este curso, que es para mejorar la formación y actualizar la formación que tienen los socorristas y la policía local de Sagunto. Y bueno, en definitiva, el curso de lo que les ha podido servir a los socorristas y a la policía local es incrementar los conocimientos y actualizar sobre cómo aplicar los planes de emergencia y los protocolos de emergencia y actualizar esa formación que tienen a la hora de un rescate acuático. Y bueno, en definitiva, que sea el primer compromiso de calidad que tenga la playa de Sagunto y del puerto sea el compromiso con la seguridad de los bañistas. Els encarregats d'impartir el curs han sigut José Palacios, doctor en Educació Física, professor en la Universitat de la Corunya i coordinador del grup d'investigació en activitats aquàtiques i socorrisme. Virginia Juste, secretària general de l'Associació d'Educació Ambiental i del Consumidor, Fundació de l'Educació Ambiental, i inspectora a Espanya de la Bandera Blava. I Roberto Barcala, doctor en Educació Física, professor en la Universitat de Vigo i coordinador del grup d'investigació Rendiment i Motricitat en Salvament i Socorrisme.